Senyores i senyors, com que de discursos no n'he fet mai i no sé si en sabria, he pensat que els explicaré un conte. El conte va d'un escriptor que sempre parla molt de pressa, en general, i que per aquest motiu sovint s'entrebanca. Doncs aquest escriptor un dia li proposen de fer el discurs inicial de la Fira del Llibre de Frankfurt, l'any que la cultura catalana n'és la convidada. Abans d'acceptar l'encàrrec, l'escriptor en qüestió, que és català i per tant gat escaldat, dubta. Pensa, i ara què faig? Accepto la invitació, no l'accepto, busco alguna excusa amable i la declino? Si l'accepto, què em pensarà la gent? Si no l'accepto, què em pensarà també la gent? Jo no sé com van les coses a d'altres països, però els asseguro que al meu la gent té tendència a pensar moltes coses i a treure moltes conclusions. Si un dia expliques que quan vas a cal sastre l'home mentre pren les mides pregunta «Vostè cap a quina banda carrega?» Tu contestes que carregues cap a la dreta o que carregues cap a l'esquerra. La gent treu ràpidament conclusions. Si vas a la fruiteria i compres pomes, treu conclusions. Si el que compres són taronges, també en treu. Facis una cosa o facis l'altra, carreguis cap a la dreta o cap a l'esquerra, compris pomes o taronges, la gent té un alt nivell de clarividència. La gent és molt perspicaç, sempre dedueix coses, fins i tot ciutats que no són a cap mena de mapa. Si fas un pas endavant, malament per no haver-te quedat quiet. Si et quedes quiet, malament per no haver avançat. Però passa que l'escriptor en qüestió creu que no ha de demanar perdó a ningú per sentir-se part de la cultura que precisament aquell any han convidat a Frankfurt. De manera que diu, doncs, decideixo acceptar. És evident que no li proposaran pas fer aquest protocolari discurs inicial l'any que la cultura convidada a la Fira de Frankfurt sigui la cultura turca, la cultura vietnamesa o la cultura ngandunga. Així doncs, l'escriptor diu que sí, que farà aquest discurs i tot seguit s'asseu a una taula, agafa un bolígraf i una llibreta i comença a rumiar què hi ha de dir. I una mica se sent perplex. Al llarg dels temps, la bonança de la història no ha estat del costat de la literatura catalana. Les llengües i les literatures no haurien de rebre mai el càstig de les estratègies geopolítiques, però el reben i el reben ben fort. Per això el sorprèn que un muntatge com aquest, la Fira de Frankfurt, dedicada a la gran glòria de la indústria editorial, hagi decidit convidar una cultura amb una literatura desestructurada, repartida entre diversos estats, en cap dels quals és llengua realment oficial, encara que n'hi hagi un i mig que ho proclamin, sempre i quan, clar, aquesta proclamació de que és una llengua oficial no molesti els turistes, ni els esquiadors de pas, ni els repartidors de votar. Per això té dubtes a l'hora a propòsit d'aquesta invitació a Frankfurt. De cop i volta el món s'ha tornat magnànim amb ells, amb els catalans, quan n'hi ha tants que els volen perpètuament perifèrics. Recorda més que en un altre muntatge literari més nòrdic i bastant més pompós, ara fa poc més d'un segle, això va ser el 1904, el jurat del Premi Nobel de Literatura va premiar Frederic Mistral. Cal aclarir que Frederic Mistral no era català, era occità. Però la referència serveix no sols perquè alguns catalans i alguns occitans se senten a prop, sinó perquè el premi va molestar tant els puristes de la nació-estat, soyez propre, parlez français, que mai més a la vida cap literatura sense estat ha tornat a tenir un Premi Nobel. Es va acabar per sempre. A més de la sensació de perplexitat, aleshores el personatge del nostre conte té una sensació de justícia. Potser justícia no és la paraula exacta, però també li fa mandra buscar-ne una altra. Alguna cosa semblant. Tot i que, com s'ha dit, els catalans als debatats polítics ens han anat d'una manera que no convida gaires alegries, la literatura catalana és clarament una de les pedres fundacionals de la cultura europea. Cap literatura sense estat d'aquesta Europa, que ara diuen que estem construint entre tots, bla, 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 no està ni és tan sòlida, tan dúctil i tan continuada. Tot això ho ha d'explicar en el discurs? Potser podria començar dient que la potència inicial que va fer que la literatura catalana tingués lloc preferent a Europa durant l'edat mitjana neix de Ramon Llull, Raimundus Lullus, Raimundo Lullio, Ramon Llull, Raimon Lulí, com els agradi més a tots vostès. Ramon Llull era filòsof, era narrador i era poeta, era mallorquí. D'aquesta Mallorca avui és esdevinguda un Bundesland geriàtrico-turístic alemany. Nascut molt abans que els tour operators, els avions de baix cost i la balearització dictessin les normes de vida d'aquelles costes, centennis abans de l'arribada de Boris Becker i de Claudia Schiffer, en ple segle XIII, Ramon Llull va estructurar una llengua travada i rigorosa, la mateixa llengua en què de manera vibrant i corrompuda encara parlem i escrivim ara.
Però clar, l'escriptor aquest té altres dubtes. Ja que ha de parlar a Frankfurt, no hauria de venir amb detalls que poguessin interessar als germanoparlants per si s'avorreixen una mica mentre ell va xerrant? Hauria d'esmentar l'arxiduc Lluís Salvador d'Àustria-Toscana, s'arxiduc? Hauria d'esmentar el senyor Dam i el senyor Moritz, fundadors d'algunes de les marques de cervesa que els catalans encara bevem? És evident que, és clar, si ho fes li diríem frívol. Però clar, això encara li encantaria i això encara l'impel·leix més a fer-ho. Ja posats podria esmentar el senyor Otto Schutz, gran oftalmòleg, diplomat a Espanya i Alemanya, que ha acabat donant nom a una esplèndida discoteca de Barcelona. Jo no sé si van a Barcelona sovint, però si hi van, vagin a la discoteca Otto Schutz. Doncs aquest, el senyor Otto Schutz, era un oftalmòleg que es guanyava la vida graduant la vista de molts barcelonins, per exemple, d'alguns membres de la família del poeta Carles Riba. Segons es desprèn del que el seu net, Pau Riba, que també poeta i a més músic, diu el text que acompanya el disc Dioptria. Tampoc no sap si hauria de citar els grans noms que han configurat el fil literari que ens du fins avui. Bernat Meix, J.B. Foix, Narcís Oller, Anselm Turmeda, Joan Brossa, Joan de Martorell, Llorenç Vilallonga, Jordi de Sant Jordi, Jaume Roig, Josep Carner, Jacint Verdaguer, Santiago Rossinyol, Isabel de Villena, Josep Maria de Sagarra, Joan Maragall, Eugeni Tort, Josep Pla, Joan Sales, Mercè Rodoreda. O potser el millor seria no citar-ne cap nom. Perquè clar, citar tots aquests escriptors, la majoria desconeguts pel món literari que es belluga per Frankfurt, no farà que els assistents a la cerimònia d'obertura de la Fira del Llibre s'avorreixin de sentir noms que els sonen poc, no farà que mirin el rellotge i diguin, hosti, quin rotllo aquest home. Per això, doncs, decideix que no dirà cap nom, tot i que, de fet, ja els hagi dit tots en aquest mateix procés de descriure els dubtes sobre si els ha de dir o no. A més, clar, segons s'ha llegit, a la mateixa Fira del Llibre hi haurà instal·lada una exposició que parlarà d'això, la literatura catalana, amb la història, totes aquestes coses. Encara que, siguem sincers, quantes de les persones que assisteixin a aquest acte inaugural després visitaran aquesta exposició amb un interès que no sigui merament protocol·lari perquè toca anar-hi? Si som sincers i optimistes, sabrem que ben poques persones. Tot i que es tracti d'una fira del llibre, i els escriptors més desconeguts haurien de ser els que més excitessin la set de lectura de les persones interessades a descobrir meravelles literàries i no a seguir simplement el tam-tam del que toca en cada moment. Però que aquest home, com més hi rumia, menys clar veu com hauria de ser el discurs. És un escriptor, els escriptors són gent bastant malalta, bastant amb un cervell complicat. Ja que molta gent pensa aquest home té del món una idea feta a partir de la geometria actual del poder político-cultural, potser podria explicar que Europa, esqueixat ja el llatí en llengües vulgars, el primer tractat de dret va ser el català consolat de mar, pel qual es van regir les relacions marítimes del Mediterrani. Potser podria afegir que alguns dels primers tractats europeus de medicina, dietètica, filosofia, cirurgia o gastronomia eren també escrits en llengua catalana. Però tantes dades serveixen gaire de res? Què han dit altres escriptors en anteriors discursos inaugurals d'aquesta mateixa fira? Aleshores, l'escriptor busca alguns d'aquests discursos d'altres cultures convidades, i els llegeix un rere l'altre. En tots hi ha una gran exaltació de la cultura pròpia. I veu clar que sempre, a qui no pertany a la cultura exaltada, tots aquests discursos d'exaltació de la cultura pròpia li sonen distants, com el remor de l'aigua que va riu avall, sense que ningú li pari cap mena d'atenció. Són discursos a l'estil d'aquell que durant la dictadura franquista va fer a Nova York, les Nacions Unides, el violoncel·lista Casals, d'aquí el senyor Wolf ens ha ofert ara mateix una peça preciosa. Va ser un discurs que va emocionar els catalans amb la mateixa intensitat que va deixar indiferents la resta d'habitants del planeta. I am a Catalan, today a province of Spain, but what has been Catalonia? Soc català, Catalunya avui és la província d'Espanya, però què ha estat Catalunya? Catalunya ha estat la nació més gran del món, us explicaré per què. Catalunya va tenir el primer Parlament, molt abans que Anglaterra. Catalunya va tenir les primeres Nacions Unides. També veu que altres escriptors que han fet discursos inicials d'aquests, a la fi del llibre, intercalen poemes. Un poema sempre queda bé, hi ha cosa aquella que rimen i té un to com de dir, hosti, aquest home és un home llegit, sap de què va la cosa. Llavors pensa, potser ell també ho faci. Per exemple, podria llegir aquell treball-llengua que un dia, en una fenomenal paròdia de discurs militar, va recitar el grandíssim Salvador Dalí, com si fos un poema excels. Una polla xica, pica, pallarica, camatorta i becarica va tenir 6 polls xics, pics, pallarics, camatorts i becarics. Si la polla no hagués sigut xica, pica, pallarica, camatorta i becarica, els 6 polls no haguessin sigut xics, pics, pallarics, camatorts i becarics. De fet, si...
De fet, si tot discurs, qualsevol discurs, aquest, qualsevol altre, és part d'un ritual, i com en tots els rituals el que importa realment és la forma, el protocol, l'americana, la corbata o l'absència de corbata, llavors importa gaire què s'hi diu exactament? En una cerimònia religiosa feta en una llengua morta, per exemple, una missa en llatí, per exemple, importa gaire que part dels fidels no entenguin el text? Encara més, cal dir res en concret en un discurs? Els polítics són uns grans malabaristes. Això ho podem veure cada dia. Jo m'imagino que, no sé com va la cosa a Alemanya, però és evident. I per això, clar, els discursos dels polítics són exemplars, són plens de paraules comodins, que amb gran mestria, per quedar com a gent responsable, apliquen en el moment just, aquí aquesta paraula allà, encara que, de fet, siguin fum i prou lletres que formen síl·labes, que formen paraules per cobrir l'expedient. Aquest músic fenomenal que és Carles Santos va gravar fa anys una peça esplèndida que consisteix en una barreja de declaració d'amor i discurs de polític. És un text on les vacuïtats i les promeses de les declaracions d'amor i dels discursos de polítics han estat substituïdes per una repetició constant de la paraula sargantaneta adobada amb adjectius exaltats. Sargantaneta, s'ha de dir, per aclarir-ho, és el nom de la seva barca de pesca. Aleshores, és una declaració d'amor, aquesta barca de pesca, però aprenen també el to d'un discurs militar. Llavors, per exemple, un text, no seria doncs un text ple de paraules comodins, de sargantanetes, el discurs ideal per a un acte com el de la inauguració de la Fira del Llibre? Un text tan abstracte i tan buit de contingut que sense canviar cap frase es pogués utilitzar també per qualsevol altra mena de discurs. Per inaugurar un acte literari, o esportiu, o cinegètic, o filatèlic, que tant servís per presentar un nou llibre de poesia lírica com per inaugurar una línia ferroviària. Un discurs tan ambigu que fos tot ritme, però que en el fons no digués res, absolutament res. Tot això és el que l'escriptor aquest que sempre parla molt de pressa, que per aquest motiu de vegades s'entrebanca i aquí un dia li proposen de fer el discurs inaugural de la Fira del Llibre de Frankfurt, dubta si ha de dir o no. Clar, també dubta que si ho diu els que l'escolten hi pararan atenció. I dubta també si paren atenció entendran què vol dir. Pensa també que, de fet, podria dir qualsevol altra cosa, mentre estigués una mica ben muntada, sense que, en el fons, canviés gaire res, si en tota la resta de detalls compleix el cerimonial. La particularitat més important del qual cerimonial és, per cert, el temps. I això sí que ho té clar. Quan arribi als minuts estipulats, que li van encarregar amb una carta molt amable de la Fira del Llibre, llavors ell mirarà el rellotge i dirà, res més, moltes gràcies, bona tarda, das ist alles, vielen Dank, guten Abend.